Ja, però imagina que Miquel torna esta nit. No vindrà fins demà per el matí. Ja, però imagina que torna avui. Els seus mobles i les seues antiguetes són la seua vida. Què creus que diria si entra a la sala i pensarà que les han furtat totes? Però no exageres, si tan sols llevava que estan el sofà, la taula, les cadires, el baúl i el xarrat. I el Buda, el més valuós de tot. Tranquil, quan se faci Don Osvaldo Gabriel ho tornarem a deixar tot en el seu lloc una altra vegada. Carinyo, Don Osvaldo Gabriel és multimilionari i el que acabem de prendre prestat no li va impressionar lo més mínim. Ve només a veure les obres d'un pobre escultor desconegut, un pobre artista. Jo, mira, a lo millor això li commou. Pot, però mon pare vindrà també i no li commourà res de res. Com si poguera oblidar-ho. Si creus que perquè un milionari famós me compre una escultura pensarà que sóc el centre ideal, t'equivoques. Ai, tranquil, si tan sols vol comprovar que eres capaç de guanyar-te la vida amb el teu treball. Ja, i si a Don Osvaldo Gabriel no li agrada el meu treball? Li agradarà, deixa de preocupar-te. Posa'm un whisky. És que vaig dir tot mal. Segur que no li agradarà res del que faig. El que passa és que com diu papa és un derrotista nat. Modia! Per què? Perquè sóc un derrotista nat. I ell és militar. Li tinc pànic. Pren, carinyo. A més, què pots fer-te? Per exemple, negar-se a que te cases amb mi. Oh, eres un encant. I tu eres preciosa. De veritat. Mira, si mentís, que se muera ton pare. I dime, qui ha hagut d'altres precioses amants? Milions. Seriosament? Ah, seriosament? Cap. I la de la foto? La de la foto, que d'això ja fa 2 anys i va durar 3 mesos. I com s'anomenava? Naya. I com era? Ai, era guapa, llesta, pintora i suau com una navaixa d'afaitar. Esa. Ah, i t'agradava més amb ella o amb mi? El què? El sexe. El sexe? Sí, ja saps, que amb qui te passaves millor allí. Ah, pues, vaig a veure. Bé, que ton pare està al caure, posa-li una música que li agrada, Vinga. Però si només li agrada la música militar. Crec que tinc la marxa jo faldaïla, una en la taparrotxa. Aquest? Ixe, posa'l. I com s'encén? El botó de la dreta, l'últim. Aquest? Ixe, dona-li. Oh, no! Merda, és ploms! Espaiet. Tranquil. Oh, no! Oh, no! Un tall de corrent. On està la caixa? En el soterrani? Tens ciris? No. I mistos? Han d'estar per ací, per la taula. Busca bé. Sí. Merda, si no n'hi ha res. Busca per ací damunt. Sí. Vale, perquè faltava. Oh! Ja va! Digue'm! Com? Digue'm! No estic. Bueno, estic, però estic bé. Sí. Carinyo, pots mirar en el dormitori, per favor? Però si que ara no acaba de mirar per ací. És que recorde que vas deixar un fusible en el calaix on vas trobar la foto. Puja-ho i mira-ho bé. No, jo no recordo haver vist res per allí. Que no me repliques! Puja-ho i mira-ho! Val, però no et podes sobres. Ho lamento, carinyo, és que sé que està allí. Val, però... I els mistos? Ho reparem a fosques. Vale. Dona't pressa. Ai, quina llanta! Ai, a veure... Naya, ¿pero qué pasa así? ¿Te fue a Finlandia? ¿No vas de carne y 2 mesos? ¿Cómo? ¿Que estás en l'aeroport i que ves cap així? No crec que sigui una bona idea. No, veuràs, el mes passat lo que... No, és un assumpte important, no pots vindre. Sí, de negocis. Res, En el teu calaix només hi ha que un parell de calcetins que fan pudor a misteri i res més. Mira una altra cara, és collons! No, ni se t'ocorre la vida esta nit. No, jo te cridaré. No, escolta, no és el millor moment per a vindre. Ah, que si no hi ha res, m'he tornat a menjar. Naya, que tinc que deixar-te. Per què te parles de Moisés? Perquè se n'ha anat la llum. No,
No, mira, sí, és molt important. Escolta, tio. Ai, res de res. Naia, que no és el moment de tocar-me els collons. Això, vés-te a dormir i ho aclarim demà. Vinga, vinga. Ai, amb qui parlaves, carinyet? Amb qui parlaves? A un col·lega, un pesat, el més pesat de tots. Has trobat el fusible? No, allí no n'hi ha res, però necessitem algun visto. Miraré en el bar de baix. Tal volta tinguem algunes de les passades, Tot en seguida. Senyoreta Xisbert! Així que tenim una averia general. Com general? Si des del reclami de visió al carrer. Doncs l'haveria d'estar al contador general de la finca. Ai, però i això on està? En el soterrani, però com està tancat només el poden obrir des de la llum. Mira, els cridaré la mateixa. No, si no venen. És un servei públic i estem a València. I si no venen, ho denunciaré a conselleria. Senyoreta, que no tindrà vostè un visto. No ho sé molt, soc tan descuidada i la foscor m'aterria tant. Cariño, así, la señoreta Xisbert, del pis de dalt. Señoreta Xisbert, Caro Calabús. Tant de gust. Igualment. Tot això no és assombrós? Ai, per fi. Escolta, i no t'haurien d'ajornar la visita de don Osvaldo Gabriel? Impossible. Ha vingut de molt lluny i ara està sopant per València, però no sé on. Quina merda! Les emergències? Sí? Sí? Vull donar un part. Sí, un cortocircuit. Està sense llum en tota la finca. En tota la finca li dic. Ja sé que el nombre de la hidroelèctrica està a la guia, però és que no veig res, senyoreta. No, que no estic sec. Estic sense llum. Sí, gràcies, moltes gràcies. València està plena de boires. Sí, voy a donar un part. Un apagó, un cortocircuit, lo que vostè vulga. En el 28 del carrer de la Pau. En un nom Ferran Martorell. Vinguen pronte, per favor. Però no me passen una altra vez. No me passen, però no me... Caracollons! Tinc una idea. Estic preparat, parle. Potser el nostre veí Miguel tinga un ciri. S'ha anat a passar fora el cap de setmana, però sempre deixa una clau davall de l'escola de l'entrada. Això és genial, senyoreta. Això se l'anomena tindre sentit pràctic. Pregui, carinyos. No, estem cara. Sí, vaig. Ai. Està vostè bé, senyor Martorell? Mira, ben foto, senyoreta. Ai, ho sabia. Esta serà la pitjor nit de la meva vida. Tranquil, carinyo, tu no t'enteres, Té raó la senyorita Calabús, sobretot calma. Sí? Hi ha algú? Ai, havia de passar esta nit. És que Ferran sempre té una mala sort. Una nit especial per a vostè. Vostè ha sentit parlar del senyor de Osvaldo Gabriel del món de l'art? No és un dels homes més rics del món? Sí? Soy ningú. Doncs sí, vindrà sí esta nit. Ah, sí? Sí, d'ací uns 20 minuts i damunt és sort com una tàpia. Sort i a fosques. Ja que bé, si pot saber-se. Resulta que fa uns mesos va veure alguna de les escultures de ferro i es coneix que el van encantar. La seva secretària ens va cridar i ens va dir que si volia vindre a veure la resta de l'obra. Ai, imagines! Si don Osvaldo Gabriel comprara una, Ferris faria famó. Sí. Per favor, el crida del 28 del carrer La Pau. Sí, un apagó. Una llama de fusible. Escolta, no podrien enviar algú? Com? No, és impossible que tot el món tinga la grip. Per favor, que és una emergència molt urgent. No, gràcies. Ai, per fi algú ens ajuda, no sabem quan, però diuen que algú enviaran. Ni ajuda ni res volguda. És la seva obligació com a servei públic. En la meva època pagaves els teus impostos i tot era perfecte. Ara, com a màxim,
en mare un cap de suro que sol que diu moneries. I si creuen que des de classe mitjana, encara pitjor. Vol una copeta? No, no bé, gràcies. Mon pare era ministre de l'Església Batista i desaprovava fermament l'alcohol. Merda! Qui ha sigut el fill de puta que... Hi ha algú allà dins? Papi, estem així dins! Però per què esteu a fosques, maleïda siga? He estat a punt de trencar-me l'escoll amb unes fotudes botelles de llet. Ho lamento, papi, és que he tingut un problemita i no funciona res. Passa, papi. Quin alivio! I la llum es va fer. Pare, coronel Calamuig, papi, està la senyoreta Gisbert del pis de dalt. Bona vesprada. M'he refugiat així un moment, sap? És que em dóna pànic la foscor. I quan ha ocorregut? Fa 5 minuts. Es va fondre que busca la senyoreta. I on estáis el jove novio teu? Buscant esperant jo. Vols dir que així no hi ha cap? Cap, ni vistos tampoc. Ja veig. Pèssima organització. Mala senyal. Ai, papi, no digues això. Se podria haver-hi passat a qualsevol. A qualsevol no. A mi no. Escolta, quina merda és això? És una de les escultures de Fer. Una de les què? I quan val això? Demana 20.000 pessetes per ella. No em fotes! Escolta, papi, t'agrada el piset? Vull dir que ja quedava enamorat, veritat? És luxós, però no és cridaner, veritat? Molt elegant. Això sí que és bo. Veig que sí, que té molt bon gust. I això és el que jo entenc per una bona escultura. I és el que realment te vol dir. Perquè li haurà costat un pastor, Déu està forrat i se novio teu. Què li passa? Saluda! És exactament igual que té Miquel en el seu pis! Escolta, coneix vostè a Miquel Marín? Oh, sí, som íntims. Té la casa plena de coses precioses. Ja. I què li passa ara? El sofà! Les cadires! Papi, que no te passa allà darrere la cortina del despatx de Ferri, pues veure moltes més coses. Espera, què? Pues perquè pot deixar a les paraules, per exemple. Ai, com vulguis, bombonet. Sí, sí. Disculpe. A les seues ordres! Ves, papi, ves. Senyoreta Gisbert, vostè és bona gent, veritat? Pues depèn. Es pot saber què fan totes les coses de Miquel així? Ai, senyoreta Gisbert, és que hem fet una cosa terrible. Hem agarrat els mobles de Miquel i en el seu lloc hem deixat els mobles horrorosos de Ferri. Però per què? Ai, perquè Ferri no té res, senyoreta Gisbert. Ferri és pobre com una rata d'església. I clar, si el papi l'haguera vist com mi tenia a la casa tots els dies, li hauria prohibit casar-se amb mi. I com Miquel no estava per a preguntar-li, doncs aprofitarem l'oportunitat. Si Miquel s'assabenta de que algú ha tocat els seus mobles o les seues porcellanes, pot tornar-se boig. Per no parlar del Buda. És la seua peça més valiosa. Ha de valdre milions. Però vostè no ens descobrirà, veritat, senyoreta Gisbert? És que estem desesperats. A més, quan s'embaixa don Osvaldo Gabriel ho tornarem tot al seu lloc una altra vegada. Per favor, per favor. D'acord, es guardaré el secret. Ai, gràcies. Però en la condició de que tornen tot al seu lloc tan prompte com son pare i don Osvaldo Gabriel se'n vagin. Per supost que sí, senyoreta Gisbert, és vostè un àngel. Bona nit. No, que no ve. Bona nit. Gràcies, això sí que l'acceptaré. Clar que sí. Això que acaba de veure suposa que són escultures? No se suposa, papà. O són. Pues a mi em pareixen ferramentes de jardí. Serien uns rastreig magnífics per a mi. No tinc ninguna gràcia, papi. Perdona, bombonet.
li odie que em crides bombonet. Bé, és inútil malgastar el gas. Anem a necessitar. No s'assuste, senyoreta Gisbert. Te li tornarà de seguida amb llum. Aleshores me la diré de seguida. No vull ser un problema. Oh, no, vostè no serà mai, senyoreta Gisbert, mai. Hola? Hola, carinyo, ja s'ha plegat? Has trobat ciris? No, ahí si hi ha ciris no sé on poden estar. Has cridat els de la hidroelèctrica? Sí, i diuen que no saben quan, però que algú enviarà avui. Genial, genial! No hi ha un puto ciri en tota la casa. I he d'ensenyar les meues escultures a un milionari famós. I convencen el monstre de ton pare de que sóc el doni encantador panorama. Bona nit! ¡Ah, les seues ordres, coronel! Jo estava esperant a uns veïns, que són nefastos, uns monstres, que van cridar per això d'emprenyar la casa i jo vaig pensar que... Bé. Molt bé, no? Pareix que té vostè un xicotet problema, correcte? No, un simple cortocircuit. A més, vostè no té vistos, correcte? Correcte. Ni ciris tampoc, correcte? Correcte. Incompetència absoluta, correcte? Correcte! Bueno, tant com això. I què pensa fer vostè al respecte? Què pensa fer al No respecte? em faça d'eco, no m'agrada. Ah, no li agrada. Fixes bé, estem davant d'una situació d'emergència. Qualsevol podria veure. No, ningú podria veure res, ahí està la gràcia, no? Guarden les seues proves, si no li importa. Correcte. Bé, analitzem la situació objectivament. Correcte. Problema, foscor. Solució, llum. Oh, quina intel·ligència, senyor. Arbres, mistos, no hi ha ciris, no hi ha. Què ens queda? Il·luminem. Llanternes. És la idea més brillant que he sentit en la meva vida. Ara caic. On trobar-les? En el pub de baix. Tal volta li queden algunes dels Nadals passats. Quina hora és? Les 10 menys quart. Dones pressa abans de que tanquen. Sí, senyor. La llum de la seva ment il·lumina aquestes tenebres. Porte la llanterna de seguida. En un moment. Sor, carinyo. Correcte, dic gràcies. Hola, hola, hi ha algú ahí? Miquel? ¿Eres tú? ¿Miquel? ¿Es Miquel? ¿Ha tornat ja? Ui, què faltava? ¡Es pobre! Però què és el que passa així? No passa res, Miquel. Hem tingut un xicotet problema. Un xicotet problema. Estem sense llum en tota la finca. I has cridat emergències? Sí, Miquel, sí. Que romàntica resulta la foscor. Sí, molta. Així que has tornat abans del seu cap de setmana? Quin cap de setmana, carinyo. Tot el cap de setmana plovent sense parar amb mala llet. Me mullat fins a les braves. Bueno, mira, per què no me fes una copa i mos contes tot, Aquí mos contes? Que hi ha algú més així? Sí, soy jo, Miquel. Ai, manxis! Ja saps que m'ha tret la foscor. Ja estem tots? Qui és vostè? Li presente al meu veí, Miquel Marín, el coronel Calabuig. Com està vostè? I vostè? I la seva filla, Carol Calabuig. Hola. Imagina que vostè tampoc té ciris, correcte? En efecte, carinyo, no em dic que desmanota que soc. Mira, vaig a veure si dic... Per què dimonis ha fet vostè això? Que per què he fet això? Pues perquè podrien... S'estava esgotant, coronel, i podrien necessitar-ho per a més tard. No vos preocupeu, jo tinc vistos. Vistos! A veure, així, com sempre tinc que solucionar-ho jo tot. A veure què ha passat ara. ¿Qué ha pasado? ¡Un corrent de aire! Un corrent de aire! Es imposible encendre un misto amb estes corrent de aire. N'hi ha una Què estàs idea... tramant?
en el aire. ¡Ya está! ¡Cuando te pasa! Peri! Peri! Podem morir tots envoltats en flames! Com un grillo venidor! Mira, no sé en qué estás bien, pero no tengo una palabra, Fede. Jo ho acabo de recordar! Ho acabo de recordar! Que el de cases antigues del del gas ja t'ho diuen. El comptador de gas i el de la llum estan ficades al mateix armari. Ahí mateix! ¿Y qué? Com que què? Que un visto pot provocar una explosió de gas i moriran tots així cremats. Feli té raó. De fet, quan vaig parlar els de la hidroelèctrica, en el que van dir es passa el que passa, no ensenyen un mixto mentre dure l'apagó. Oieu, tremendament perillós. Y perdóname, voy a decir más. Per què no vaig a recordar? Molta senyora Xisperlota! Vinga, prenem tots una bona copa i brindem per animar-nos. Maravillosa idea. Miquel, ¿vos te prendrá alguna copeta? Ay, sí, cariño, gracias. ¿Me merezco una copeta? Claro. Sobre todo después del viaje que acabé de hacer en ese tren por Reguer Madrid. ¡Ah! Que me caiga así muerto. Si no n'hi havia més de 36 persones en el meu compartiment. Que era de 4. Monxes, capellans, xiquets de pit i fins i tot 3 calitxes. Això sí, ni una misera llonganissa que portar-me a la boca. Una grosseria. ¿Me podemos hacer un vago restaurant? ¿Veis? Els de la ferroviària Chisney. Ahí les importes un piment una vegada pagat el bitllet. I vaig a rentar-me ara tot. No et pots llamar així! Que no, Ferri. A més, tinc que obrir la maleta. No obligas després, home! Que no n'hi ha més que oye el món i un vestit ben educat. Mira, ara Que 6 minuts més, 5 minuts més o 5 minuts menys no van enlloc, Tu queda't així. Humane gladiador. Whisky, vodka, oye, man. Escolta, xic, Però mira, xinera, una goteta de llima. he de recordar-li que està vostè en situació d'emergència. El seu invitat va arribarà d'un moment a un altre. Vinga, ho havia oblidat. El tap de ball, llanterna, veïns, vaig a un collons buida, però torne amb una llanterna. En un minut, senyor. Carol, puc parlar amb tu? Estic així. Miquel. Què passa ara? És un segonet, capità. Un segonet. Digue'm, senyoreta. Mai podré imaginar qui va vindre així esta nit. Qui? Endevineu? Brad Pitt. No sigues exagerat. Però què fem? Pensem. Però és que no... Pensem. Es pot saber què dimonis passa allà? Res, senyor. És que acaba de recordar-me que tinc unes botelles buides per a tornar-les al pub. Vinga, brindes una copeta. Este xic està un poc pirat o què? Compila, és una monada. Oh, Una monada absoluta, t'ho dic jo, capità coronel. El conecte de Fines, des que va vindre a viure així. No tenim secrets l'un per a l'altre. de veres? De veres, és un xic molt dolç i molt tendre. No podem. Tinc que tornar els mobles de les cireles a casa. Però ara... Sí, no puc portar-te cap just fins que els hagin canviat. Ai, no podem. Hem de fer-ho. Si s'assabenta de tot es tornarà boig. Vinga, va, Xisbi, digue'm, qui ve aquesta nit? Una pista. És algú amb molts diners. Amb molts diners? I segur que no és Brad Pitt, no? A veure què pense. Naya? Però, i per què no dius que tot ha sigut una broma? Tu no el coneixes. No suporta que ningú toque els seus tresors. Es cuida com a un fill i es neteja 2 vegades al dia amb un plomall de plomes de cisne. No voldràs que m'acuse de lladre davant de ton pare, no? Clar que no. Pues ahí sí l'agradaria. Jo ja l'he vist així que es posa histèric. Ferran? Carol, tu vais a servir-los el que vulguis, però sempre a fosques. La resta corre del meu cable. Tornaré els mobles de Miquel a sa casa. No hi serà bé. Ferran! Que ja vas, senyor! Ja vaig! Espera't un moment! Diguen vostès el que diguen, però este xic està pirat. Vinga, Al galop, xic! Al galop! ja vas, senyor, ja vas! L'ajuda arribarà en un instant! Dones pressa! Sí, coronel, sí! Carol, sí,
si arribara don Osvaldo Gabriel, li expliques la situació, d'acord? ¿Qué vols que t'acompanyi? No, tu, queda't. Vull dir, queda't, Vull dir que has d'estar esgotat amb aquest viatge en aquest tren i les monxes i els caniches, Un gym en Gima te sentarà de meravella, Vinga, queda't i divertiste. Torne, coronel, torne en un minut. I ara què prendran, Un gin en Gima per a Miquel i un whisky per al papi. I com serviran les copes a fosques, bombonet? Molt fàcil, papi. Me'n recordes perfectament de m'has deixat cada una de les botelles. Mira, jo crec que per un minut no anem a córrer cap perill. Encendre un misto. Però, Miquel, què és el que vol vostè, Què estem tots per els aires? Vindria a Osvaldo Gabriel i trobaria tots els trossets. És un dia de molt mal gust. Has dit, don Osvaldo Gabriel? El reconegut artista? Digue'm que sí que va vindre aquesta nit. Sí, Miquel, necessitat. Segons es mire, va llegir sobre ella els diaris, li diuen el milionari misteriós. I està sol com una tapa. I es passa tota la seva vida contemplant la seva col·lecció d'art. Només hi de tant en tant per a veure l'estudi privat d'algun artista, sap? Així és la vida. Si jo tinguera diners, em compraria tota la porcelana xinesa del món. M'ha reconegut un milionari. Sempre imagini com seria. Si tindria els mateixos sentiments, la mateixa pell... La bèstia! Sí, sempre imagini que tindrien una pell molt més suau que la nostra. Falsa idea tan original. Així és la nostra xina. Una verdadera coherencia. Gràcies, Miquel. Tu sempre els teus amables conferits. En la meva època, tindre la pell delicada i suau era signe d'elegància. Tot va degenerar. Ja ho dia mon pare. La classe mitjana ha passat a pitjor vida. Pobre papà, quanta raó tenia. A què es dedicava el seu pare? A ser ministre del Senyor. Ministre del Senyor. Ajá. Bé. Bombonet. Què passa en aquestes begudes? Marxant, papi. Marxant. Pisa que et tiri una mà. Bueno, si vols vindre per donar-li la llimoneta a la senyoreta, per exemple. Papà? La llimoneta de la senyoreta. Moltes gràcies. Així que el seu pare era ministre. Qué raros pechis, vulgaritat. Els models d'avui dia, que són increïbles. Vaig contar-li el que m'ha passat la setmana passada a la botiga. No m'has dit res. No, crec que no. Doncs mira, acaba d'obrir la tenda, era el 10:15 del matí. I estava llevant la pols de les teteres. Ja sap vostè que les teteres agafen molta pols en la part del pintorro. I davant meua, la senyoreta Ripollès. I sa pelirroja de la que li vaig parlar. I sa que creu que deu la fer per a consolar a tots els padrins. Així està la seva llimonada. Gràcies. Molt amable. Doncs portava les seues mans un xarró que li havia venut. I a ell em creu la setmana passada. Hay una verdadera ganga.
Ella és una cacatula que la tinc jo cara. Jo sé distingir una lloma en quan la veig sé distingir-la. Si vostè l'haguera vist, mare meva, que cacatúa, li encanta parlar, no com jo. No. A lo que anàvem el xarro. El xarro, una preciosa peça de la dinastia Kansi, blanca y blava. Porcelana totalmente auténtica. Y haguera encantado por la señorita. A mí ese moño, que parecía una tarta d'aniversari. Crec que és una xica xop. Quan tots sabem que ja fa temps que va deixar de ser una xica xovella, saps? Eso es, chiqui. ¿Ves que vostè comprèn? I saps el que me va dir ella? No. Me va dir: Señor Marín, vostè m'ha estafat. Sí, señoreta, lo que escolta estafa. Per favor, un poc de silenci que estic parlant. Perdone, disculpe. Bon. I jo? Què és el que li passa exactament, senyoreta Ripollès? Doncs mira, que ha anat al mercat de Russafa i he portat el xarro al senyor Joan Benavença, que s'ha mort, i m'ha dit que per a res val el que vostè m'ha cobrat per aquest xarro, que ni és xinès ni és res. Una mala imitació, sap? Jo vaig mantindre la calma. Senyoreta, i què? Doncs mira, torna'm els diners! No va dir! Torna'm els diners! En aquest moment vas contra el fixaler. I li va soltar. Primer! En la meva vida m'haguera adoptat que cap client dubtarà de la meva honestitat i del meu espírit. Segon, ese Joan Benavente que parla és un borinot que no sap distingir la dinastia Tang de la dinastia Ting. I tercer, senyoreta Ripollès, vostè, una altra burra! Quina poca vergonya! Ja el té dit. Això li va dir? I coses pitjors. Vostè no és digna de tindre les seues mans un xarro datat de la coronació de 1953. Mira, senyoreta, abandoni aquesta tenda, no torna a ficar els seus peus així. Mai més! M'has escoltat? Mai més! Sí, escolta, molt ben dit per la seva banda, sí senyor. Vinga, així del seu llit en llima. Gràcies. Val, un poquet plus sí que vaig estar. Però tornaria a fer-ho. Papi, on estàs? Así lo ponemos. Papi, el teu whisky. Te dice en la taula, Bella prisa per brocha de negro. Discutidme a mí sobre porcelana chinesa. Entén vostè de porcellanes, coronel? Jo, la veritat és que no molt. M'agrada alguna peça xinesa, con la figura és isa que he vista al entrar. Isa de esos colors tan bonics. Coronel, de què figura em parla? De isa que n'hi havia ahí. Doncs que jo sàpiga, Ferri no té cap figura xinesa en la seva casa. Ara que tenim tots una Ara. coveta, ara que tenim tots una coveta en la mà, en un gas, anem a brindar per el meu papà, el coronel Calabuig, i tots els seus servicis, i per tots nosaltres. Gràcies, bombonet. M'has emocionat. Brinde per això! ¿Qué te falta?
Gràcies, coronel. Sí, sí. Gràcies, molt amable. De res, carinyo. Una altra vegada. Brinden! No puc suportar més esta situació. Però, papà, no. No importa, bombonet, si volem pensar que és mala sort. Esta situació és ridícula. ¿Per què hacemos eso? No siga imprudent, coronel. La primera norma d'un vol oficial no és posar els seus homes a un perill necessari. No siga impertinent. On està la llanterna? El pub havia tancat. Però, Ferri, és impossible que hagis anat al pub i tornat tan ràpid. Doncs ho he fet. Però si estàs inclòs així. Señorita, quan la necessitat apreta, el que no corre mola, com colló siga de En franc. aquesta habitació estan passant coses molt rares. Jo podré no saber res d'art, però conec els homes. I ja diferenciarà un mentider tant a la llum del dia com a les fosques. Papà, per favor. Mantén, Martorell! Martorell! Feli, papà t'està parlant. Què crides? Sí, sí. Que tota la raó, senyor, tota la raó. Bé, quina és la seva resposta? Que no puc estar ben d'acord amb vostè, senyor. Com? Que la seva observació està molt acertada. Ningú havia caigut en això. Molt enginyós i molt personal. Escolta, Martorell. Vol vostè fer-se el graciós? Puc tornar a intentar-ho? Crec que aquesta situació s'està ficant una miqueta desagradable. I una miqueta avorrida. Tranquil·la, bombonet, tranquil·la. D'això m'encarrego jo. De què, senyor? Si creu vostè que vaig a deixar que la meva filla es case amb un mentider, està vostè molt equivocat. Casar-se? Bo, esa era la idea. Casar-se, Ferri, tu. I s'ha misera que parla. Sobre el que es diu nuvis formals. Vaja. Amb el permís del papi. Que sorprès! Espera que ho aproves, Miquel. No et pot dir que no sap guardar un secret, no? És que pensava dir-te-ho. De veres que pensava dir-te-ho. I des de quan pensava dir-ho? Fa uns pocs mesos. Puta, Miquel, eres la primera y única persona que pensava dir-te. Mira, ja està bé, ja està bé. No tens per què confiar-me per a res, és el teu secret. Jo pensava que eres molt més que veïns, que érem amics, que entre vosaltres existia alguna cosa més que una proximitat geogràfica, saps? No et poses dramàtic, Miquel. Que no em poses res! No, ni una paraula més, Ferri. Només dic que estic decepcionat. Això és tot. Decepcionat. Però mira, això m'ensenyarà no tornar a confiar mai més en l'amistat. Vinga, Miquel, li promet que no ho sabia ningú. Ho portarem en secret ni paraula. De veritat. Mira, calla, ja està bé. Mon pare sempre deia, errar és humà, perdonar és diví. Això no ho he sentit jo abans. Oh, guarda, xata, un caché. Necessita una coseta, senyoreta Chisbert? Gràcies, senyoreta Carabuig, però ja he trobat la limonada. Me vaig a servir una miqueta. Gràcies. Amb el seu permís, senyor Martorell. Res, servisca a vostè mateixa. Gràcies, molt amable. Amb el seu permís, Martorell. Jo també vaig a dormir. Vinga, Miquel, de veritat, faig el favor de no enfadar-se. Jo espero que algun dia comenci a quedar-se amics. Jo no penso tornar a ser amic d'una víbora. Oh! Però escolta, Miquel, no és una... Ferri no és una serp? Veritat que sí, amor?
Clar que sí, amoret. Recorde, errar és vivir, perdonar és humor. Això no ho ha dit abans, senyora? Ah, sí? Vinga, Miquel, ara va fer les paus, eh? Es prendrà vostè una copeta? Vinga, jo en prendré una altra amb vostè, eh? Segur, eh? Segur? Sí, clar. Val, l'acompanyaré. No deixe que jo serveixo. Gràcies. Ho reconec. És molt emocionant prendre una copeta amb una xica tan guapa. Però home, sí que ara no m'ha vist. Ah, però ho sé. Jo sempre ho dic. Que Ferran té molt bon gust per a les dones. Miguel, atenció que te conec. Per què? La veritat és que un dia vaig veure una foto d'una de les seves exnovies i la veritat era preciosa. Encara que un poc esparracada, això sí. I de qui parles? Perquè clar, suposen que et referisses a Naya. La va conèixer vostè? Ai, sí, carinyo, sí. M'ha fet així una eternitat. I tant de veres, quan millor és que estic canant jo, saps? No, ja he contat la cara d'això de Naya. Encara que t'has passat dient que estigui així una eternitat. I com era? Suposa que la recordaràs amb molta dificultat, no, Miquel? Ai, i per què no la va recordar? Perquè d'això fa 2 anys i l'hauràs oblidat. Espera. 2 anys? Fa 2 anys! Perquè mira, ara que ho dius, ho recordo perfectament. Era una xica molt difícil d'oblidar. Era guapa? Per a res, guapa per a res. Més bé, corrientuts. Això no sé. Jo no me dono la meva opinió. Mai me l'havies donat. Perquè mai me l'havies donat. Mira, cregan vostè, cregan que era lletja. Tenia les dents punxegudes i grogues. I una pell. Una pell molt basta. La seua pell no era basta. O era molt. Era com una paret amb paper rosa. Amb una altra capa de paper de vidre gris per davall. Exactament, Miquel. La vaig veure poques vegades, però la recorde molt bé. La seva pell era gris i molt aspra. Res suau com han de tindre les senyoretes quan realment són senyoretes. Quanta raó, Xisbi. Quanta raó té. I molt ampla. Amb molletes. Plena de molletes. Bueno, això és escandalós. Jo no me dono la meva opinió i ja està. Mira, que saps que a mi me va agradar? Per a mi, ell passava de llesta. I de progre desfasada. Una lagarta del mundo. Volen dir tan pretensiosa com el seu nom? La veritat és que una vegada la vaig veure en una foto i portava una brusa molt coenta i una falda encampanada que pareixia Heidi anunciant la vaca que Sí. Miquel, ¿pero qué coño te pasa? A mi? Hombre, el coronel Saúl que lo hace. Que yo no te Que yo no tengo. sé. ¿Naya? El què? ¿Naya? És com si poguera voler-la. Això són còmodes, Miquel. A més, tu sempre vas dir que tenia un gust exquisit per a les dones. ¿Yo? ¿Yo te va a decir yo? Estaría borracho, seguro. Y una verga, estaba buenísima, y era guapísima, y esta, dolça, lleial, y una delicia en tots els sentits. Però què estàs dient? Si em vas dir que la seva pell era tan suau com una navaja d'afaitar? No, jo mai vaig dir una cosa així. Sí, m'ho digueres així, molt bé. El tigre és que era guapa i esta pintora que la seva pell era tan suau. Com una navaja d'afaitar. O vas dir, què coño passa? Què me passa? Oh, este chico está pirado, yo soy un carajo. S'agraden d'enamorats, coronel. Ah, no seguisca. Em vaig a posar a plorar. Però escolta, què volia dir que la seva pell era tan suau com una navaja d'afaitar i tan guapa i tan... Pues a vegades sí, i molt. Suposa que poques vegades, no? No tan poques. Què vol dir això? Miquel! Puja Ferran! a l'habitació i t'ho explique tot. Ferran! Ahora, ¿tú crees que es un buen momento, muchacho? Què tal? Mon pare sempre deia
aïllada. Ja estan conspirant a les nostres esquenes? Què passa, carinyo? Per què? Què no puc canviar? No, ja ha portat tots els mobles de Miquelas a casa, menys el sofà, però ha aconseguit tapar-ho. Molt bé, entonces podem encendre la llum ja? Sí. Vinga. No! Per què no? No vols saber-ho. I per què vols que pugen tu allà? Que jo no vull que puges, vete! Oh, sí senyor, molt bonic! Sí, senyor. Una mente, que no volia dir això. Ho veuen? Ja estan conspirant una altra vegada. Senyor, és que acabe de recordar-me que guardo una llanterna baix del llit. Per a què? Dirà vostè. Pues, si entren lladres, jo li s'enfoque en la cara. Vale. Prengues una altra copa. Com que una altra copa, si encara no m'he begut ni la primera? ¡Pobre coronel! ¿Qué hizo con esta víspera locura? No importa, me la puc servir jo mateix. Vol vostè una altra llimonada? Gràcies, però me la serviré jo mateixa. O sigui, que això és el que s'anomena una cita a cegues? Sempre vas tindre curiositat. Es pot saber què collons està passant allà baix? Res, encara que don Osvaldo Gabriel ve a veure les meves escultures i estem en ple apagó. I per això m'has hagut de dar rosegons fins a dalt? No t'ho puc explicar ara. I quina és aquesta pija de merda? Una amiga. Perquè pareix un poc més. Bé, és car, ja t'he parlat d'ella. La tija Isa? És una xica encantadora. De fet, se'n fe bons amics en aquestes 6 setmanes. Com de vol? Només no. I també li has fet orines a un pare? Mira, per si t'interessa saber-ho, ha vingut a conèixer a don Osvaldo Gabriel. I què volies dir-me abans per telèfon? Res? No et crec mentira. Ja estem una altra vegada en el Tribunal de la Inquisició. Mira, Laia, si alguna vegada m'has volgut, fes el favor d'eixir de la casa sense fer-me més preguntes i sense fer cap soroll. Després vaig a ta casa i t'ho explique, t'ho promet. No et crec. Va, per favor, carinyo, per fi, per fi. Per fi alguna cosa bona per a veure. Què, senyoreta, com està la seva llimonada? Millor que mai, coronel. Em pregunte si ese tal Osvaldo Gabriel es dignarà vindre. Ja arriba mitja hora. Això no és res, capità. Coronel, el milionarista en fama d'arribar sempre tard. Deu ser genètic. Exactament. Sempre me'ls imagini que amb una pell molt suau i en retard. Ferri, porta, no sabem ayudar. A lo millor té a la tal Naya en l'habitació i estan tenint un tet a tet. Qué idea tan suggeridora, señor Malí. Ningú de mort, ves a Montunalla. Ai, amor meu, he trobat tanta falta. Tenia que tornar a veure. No he pogut pensar en res més aquestes últimes 6 setmanes. Ai, per favor. Carinyo, senta per utilitzar. Per favor, Laia. No podem dir. No ves per què no. Ja saps com soc jo. L'amor és un peix de llum que s'encén i s'apaga com un interruptor. Carinyo, pots confiar en mi durant una hora. Vols que va ser veritat? Correcte. Està bé. Doncs que quedaré així, ho ficaré aquí fet, que ficaré en silenci i t'esperaré fins que t'hagis alliberat de tots. Ai, per favor, Laia, no. Mira, no espera tant, a mi és un poc de que te relaxes per als dos. Ja estic prou relaxat. Ferran! És igual que tots. Em crides, exigem i després t'has vist que me'n recorde. Saps que això no és veritat, però és que ara no puc explicar-ho. Està bé, però si te quedes prestat, hem de dir. Està aquí, no, Laia. O això, o vais ara mateixa i descobrir el teu sort i secret davant d'eixe muntó de cursi. No hi ha cap sort ni secret. Aleshores no t'importarà que vai ser? Ferran! Ai, per favor, està bé, queda, però estigues callada, gossa chantajista. Sí, amor meu? Es pot saber que fas tant de temps a lligar? És que no trobé la llanterna. És d'estes amb pintura de camuflatge, clar. Escolta, xic, pretén vostè
atreveix a deixar-me? En absolut, senyor. Li ho advertís, Martorell. Al meu quartel es coneixien pels meus cabells. Començaré a cantar. I en la boca et vaig a donar... Què diu? Ai, com t'atrevis a parlar-li amb paper en sí? Que no parlava amb ell! I a qui parlaves, senyor? Que no parlava amb ningú, parlava amb mi mateix. Em deia que si continues sense veure res, a la boca em vaig a donar... Vols com una cabra. Et vas a casar amb un llunari. Ferri, ahí ja estan passant coses molt rares, escucharé a veure què és. Carol! No penses que soc tan tonta, compadre, eh? La teua veu porta de mentireta dins. Carinyo, que al coronel no li pareixerà bé que entres a l'habitació d'un home a fosques. Estic pujant, Ferri! Ja baixe. Vinga, preneu-se tots una bona copa, eh? Hola, el senyor Martorell. És ell! Per fi ha arribat! Hermano Gabriel? Sí, don hermano Gabriel. Señor Martorell, por favor. Ya estoy casi. Como bien quedado. Pero yo, a mí se no me creía que sería un teatre de novela y este barro valencià millor que tú y que yo, cariño. Però no m'ha de dir que era estranger, si pareix d'un poble de la Ribera. Bueno, a lo millor viu fora del país. Pensaba que no vindria mai, eh? No, en absolut, senyor. Li agraïs que hagi pogut fer un buit en la seva agenda, eh? Ja sé com està d'ocupat. Però lamento comunicar-li que tenim un xicotet problema. Estem sense llum. Parla més alt, cariño. Està sol. ¡Que tenim una avaria! ¡Vamos! ¡Que no és el millor moment per a veure escultures! No es preocupe. He portat una llanterna. Quina Lili! Oh, una llanterna. És part de l'equip d'un especialista. ¿Especialista? Está sol. Que no m'han recordat. I presente al coronel Calabuig! És tot un honor per la meva banda, cavaller. La seua filla, la senyoreta Carol! Encantada de conèixer-lo, bonito. Escolta, és un honor per a nosaltres que estiguem aquí així. En absolut. Ai, sí! I un veí meu, Miquel Marín! Puta. És tot un honor tindre entre vosaltres aquesta nit. I una altra veïna més, la senyoreta Gisbert! La Maria ens ha agarrat a tots per sorpresa, saps? Oh, quines mans, que suau. Quina suavitat. Senyoreta Gisbert, per favor! Sí. Mire. Sientes, cariño. ¿Está usted? Permíteme preguntarle a una actriz, ¿esa irresistible gorreta? M'encanta. Ai, sí, és molt mona, és molt fashion. Estoy seguro que ahora está básico deporte, ¿eh? Vol dir que és una espècie de club. Deu ser un club molt exclusiu. És molt difícil entrar, sí. Mon pare sempre deia que és més fàcil que un milionari entre per l'ull d'una agulla que un camell entra al sol. Sí. Oh, tiene usted de traer extraordinario. ¡El puc mirar! Per descomptat! Mire! ¿Pero por qué mira, señor Tesor? Tu no vas dir que era sol? Es el que vas llegir, Ferri. Mon pare era això. Ho lamento, senyor, ha sigut un malentès. Però digue'm, què opina? Fascinant. Sí. Representa per a mi els dos desficis, del ser humà. L'amor i l'odi. Cap a un mateix. Els dos porten al mateix. Ho veu? Eso vi.
Pues, Per descomptat, té l'especialitat de tota obra mestra. Obra mestra? vol dir que li agrada? Moltíssim. A vostè no? Sí, sense dubte. A sorprès. És senzilla però no simple. Ingenua però no candida. I abans que res, té l'especialitat de tota obra mestra. Senyor meu, ¿de quantes obres poden dir de màtica? De cap! De cap! Les meves peces d'interpretació crítiques. És un gran defecte que jo tinc. Oh, no! Podria estar sentint-lo durant tota la nit. És tan profund i sensual. Cavaller, no entenc absolutament res, però per a mi és tot un honor escoltar. No escolten! Vegin! Siguen testimonis fidels. Acheruyense abans d'ella. Vale. Assentes com el front de vostès. L'apassionada mistura del semblant provoca una cascada infinita d'orgasmes oposats. No m'ha dit res igual, senyora. Heu així d'incés en forma de doble metall. És una bomba! ¡Enhorabuena, señor Martorell! Espere que farà una fortuna. Bueno, Si tenen tot és un preu elevat. Sí, Perquè, clar, Esta pide sempre, ¿quién pregunte? 50.000 és pesetes. 650.000. També tan barata. Però què és el barat i què és el car? No n'hi ha manera d'unir la bellesa ni els diners. És una equació que un terme significa la realitat mentre que l'altre lo real. Una junció antagònica e impossible. Sí, sense dubte. Aleshores, ¿se la queda? Cariño, no estàs anant un poquet massa pressa? Talvolta volvore la resta de la meva obra en estudi. No fa falta. Ah, no? Com va dir Moisès a l'home savi, n'hi ha prou a mirar la ment llet, no cal morir-les. Bé, gràcies. I bé? Bé, Bé. I bé? I bé, Se la quedarà? sense dubte. per 550.000. Em dic sabia que Se les tinguera. Però, senyor, si jo he llegit sobre vostè, i segons el Time, vostè val el seu senyor? Sí, Eso los médicos están mal informados. Según el grupo de bancarios, no es que se seguro. Això vol dir que està arruïnat, ja. No, que m'ha dit ningú més. Cavaller, sé molt bé que els milionaris posseïssin esa estranya tendència a l'excentricitat. Però això estarà massa lluny. Escolta, don Osvaldo Gabriel, és aquesta una de les seues bromes habituals? Señorita, pero ese no se ve un nom. Com que no ho és? Pero descontad que no. El cri de Sandalio, Sandalio un día de las eras. La Junta de Ombaya al mismo se canta. Y se saca en literatura y letras en el escándalos. Y afincata la capital de 74. Y te vayó Fisal Sol espera la... Chancha de Valencia. Elèctrica? Elèctrica. Pero que... Vol dir que vostè no és? Clar que no ho és, Ferri. Com s'ha de vist? Que com s'ha de vist que ha vingut així a parlar-nos d'equacions, de bombes, d'incestos i... Quan només tenia que apagar els llums o arreglar els fusibles o el que siga. Completament d'acord amb vostè. Que bruta immoralitat. ¿Ani Morales? Vindre així a esta casa, sense haver sigut dignitat. I fingit estar sol. I prendre's el pèl. Perdone, pero sí Els que li que... paguem, no em repiquen. Martorell, Sí, portes a explicar i que es posi a treballar immediatament. correcte. Señor, el soterrani y la caixa de fusibles están allí. ¿Podría vindre en mí? Pero ¿cómo no me importa a mí si mi número es eso? ¿Qué van a decir? Sí, joder. ¡Oh! ¡Y no se te está encoordinando! ¡No! ¡Pero va a estar
tens a fosques per sofà. Ai, un pago! Ai, no me hago un pago. Sí. Ai, deixeu-lo ja. Ja acompanyaré jo el nostre amic. Deixeu que fet i descansa en el seu lumbago. Cariño, vine. Espera así. Ai, ja va. Vinga, per favor, baixe. Dice el próximo final del arte adentrarme en el fosco racón de la ciencia. Tanto el tío una vez. ¡Ay, Quina vergonya. Al meus temps, un home així haguera sigut castigat durament per molt bé. El papá té raó. La veritat és que avui en dia els pobres es pensen que poden fer el que es dóna la gana. A més, com deia la senyora Xispert abans de que arribares, avui en dia Espanya és víctima de tots aquests mètodes. Veritat que sí, senyora Xispert? Clar que ho és. Portem anys així. Per això fem el servici militar. Per a fer homes i dones de profit, perquè si no, el país sencer s'ompliria com d'aquestos tipus de bufons. I encara així tenim gent d'Isabel. Malets, valets, canalles de pobre, un to de carxofes desagreïdes. Però clar, a vostè tot això le parece molt reaccionari, veritat, Martorell? Casa vulgar, per a un jove intel·lectual com vostè. Veritat? Martorell? Martorell! Això què està passant? Carinye, tu tranquil, no et patisques. D'ací pot tot haurà acabat. La llum tornarà, no nos Osvaldo Gabriel vindrà i comprarà alguna de les teues obres i et donarà milions, te deia. Segur que sí, vamos. I aleshores poden comprar-se una casa meravellosa i viure feliços i meravellosos per a sempre. Què passa? Vull que no de 50 cases. No vull viure en una porquera con la resta de parelles fan tota la meva vida. Però què passa? Que no cal desafiar els déus i el nani que porten. No crec que les tinga totes en mi. Ai, pobret, pobret per sí que l'amor. La veritat és que sí que és de veres que ha sigut una nit molt complicada. Però així està la teua perleta que no permetrà que ningú t'amargui la nit. M'has sentit? Ningú! Està plovent! No digues bèsties! Tu vida! Està pronter? Sí? Però què coño passa així? Vols saber què està passant, per... Què dius? Hòstia! Ha de ser una gotera! Ja només faltava que se'n trencaren les canonades. No em digues que hi ha algú així. La mare que no. Avant! Hi ha algú així? Ha de ser la senyoreta Oliveira. Qui? La senyoreta Oliveira, la dona de la neteja. Ve els dilluns, els dimecres i avui el dissabte? I pues el dissabte està bé. Però què fa allà? És que ho acabo de recordar, que em va cridar, que anava a vindre sobre les 6 per a pegar un repasset a Costa Soy netejado. Però si són més de les 11, maleta ciga. Ai, es veu que és molt aplicada la senyoreta Oliveira. Ara ho veurem. Senyoreta Oliveira! No la moleste, senyor! No la moleste! Que no li agrada que le molesten quan està treballant. Primer vegem si realment és ella. Señorita Oliveira, ¿está usted ahí? Señorita Oliveira. Mira, si llama senyoret! Ho veieu? Lo va dir jo, senyoreta Oliveira. Es pot saber què estava vostè fent allà dalt? Ai, com el que diu, donant un repasset a tot això. Jo sé el que li agrada al senyor tindre l'habitació neta i sense olor quan el senyor munta una de les seues festetes. Sí,
no volía molestar al señor. Gràcies. Disculpe que m'haig de retardar, senyor. És que la meua filla, l'Amàlia, s'ha posat malalt una altra vegada. No, entenc. És la panxa, sap? El melic. Té un bulto de ball del melic més gran que una pruna. Quin fast! I no. I tant. Li ho ha dit este matí. Filla meua, ves corrent a l'hospital que el doctor és doctor que tot. I no deuria d'estar fent-li vostè companyia a la senyoreta Oliveira. Ja no hi ha res més a fer així. ¿Està vostè segur, senyor? Seguríssim, gràcies. Perquè sé molt bé lo brut que se li queda a la caixa del senyor després d'una de les seues festetes. Que si botelles de ginebra per terra, tant que si subxetaor per damunt dels mobles i a més que m'he arribat a trobar-me en aquesta casa. Senyoreta, faça el favor vostè de mesurar les seues paraules. Sàpia vostè que està en presència de la promesa del senyor Martorell. La seua promesa? Sí, i jo sóc el seu pare. Oh, la seua promesa. Enhorabona, senyor. No me ho esperava, no m'havia dit res. Gràcies. Volia que fos una sorpresa. I tant. M'alegre molt per vostè, senyor. Em permet que el felicite a vostè? M'alegre molt per vostè, senyor. I per vostè també, senyoreta. Gràcies. I per vostè també, senyor. Moltes gràcies. Ai, sina, que vostè és el pare de la senyoreta Naya. Senyoreta Naya, no li entenc. Ai, perdone, senyor. Crec que parle quan no em toca, veritat? Sí, la senyoreta Naya, que per fi ha casat, ha costat lo seu, però 4 anys són 4 anys. No! Ai, que ja sé que parle quan no em toca, però reconec, senyor, que 4 anys és molt de temps de nòvios. Però senyoreta... Això ja no importa. Senyoreta Oliveira, per favor. 4 anys? Ai, sí, senyoreta, 4 anys. Wow, n'hi havia un poc més, veritat, senyor. Ja se li estava començant a notar la panxeta. Ai, disculpe, senyoreta, que no volia ofender-la. No volia dir que el senyor es casava per vostè, per això. Perquè el senyor sempre està molt enamorat de vostè, senyoreta Naya. La setmana passada me duia, Senyoreta Oliveira, em deia. Senyoreta Oliveira. De totes les dones que han passat pel meu llit, sense cap dubte, la senyoreta Naya és la millor de totes. Oh, li vas dir jo, senyor. I què passa amb esa xica tan mona? La senyoreta Carol, de la que sempre parla. Oh, ella és una pija de lo más insípida. Només de flor d'un minut. Perdone, senyoreta. Ha dit vostè 4 anys? Sí, coronel, 4 anys en esta casa. Conec que sabeu? És Naya! Naya? Sorprès, Ferri? Naya. Vols que continue? No. 4 anys per acabar i aixina. Saps el que t'he dit? Eres un covard, un porc. Només perquè no te volies casar amb mi, has de carregar en aquesta llagarta. Per favor, calla. Naya, per favor, calla. Casar? Casar? 4 anys per acabar i aixina. En doña pija insípida i el seu papaito. Cargo la faig a callar, per favor, que Què vols que li faça? Que ja ara de la teva famosa organització. Tranquila, bombonet, tranquila. Papá está así. Todo está bajo control. Tranquila. ¿Qué? ¿Ya estás millón? Està vostè segur, coronel, que està acariciant la mà de la seva filla? ¿No es esta la teva mà, Carol? No! Verga! Sense dubte, ha viscut vostè uns 20 anys en la seva filla i ha fet bon ús de la vista, coronel. Vinga, un xoc final. Endevinar la mà del que tenim al costat. Ai, Déu meu! O preferixes endevinar els llavis? Però no, els llavis no, quin fàstic. Ai, així no soc jo molt fastigoseta. Vinga, endevina, a veure què mà és. No ho sé. Vinga, xica, endevina. Que no ho
que soy yo. Mentira. Ah, te di que soy yo. Mentira. Que estoy bien, que soy yo. Esto con Miquel. No, yo no pensé chugar este choque estúpido. La adivina la moda, sí. Es que te traes a Esquerra. Es Ferry. Sí, Enhorabona, Miguel. ¿Cómo vamos a ver él y yo no? cariño, tranquiliza. ¡Contestan que voy a saber! No digas bestieses. Te estás posando histérica. ¡Sí, que me da la gana! ¡Ay, deixa'm en pau! Deixa'm passar! No vull anar a casa! Carrets metàl·lics. Tots aquests carrets plens de botelles i de xiquets. Amb cereals per ahí i galletes per allà. Pastissos de formatge al fons i ambientadors darrere d'eixa columna. Sellets de fruites i verdures. Vaig a cantar. Oh, papà! No suporte més! Esses de esses vestides en cuiro, rient-se en la meua cara! Però no ho faran per molt de temps. No, perquè pront o tard ell arribarà. Manarà tots eixos moderns de merda. Li picarà el casco pel cul. Ja puc veure-ho. La gasolina deixarà d'existir. I el petroli també. A soles calades de porros. Tot deixarà d'existir. Tot! Fora! Fora! Aparteu-vos de mi! Fora! Fora! Vinga, carinyo, se n'anem. Crec que ja és hora de que se n'anem a casa, carinyo. Sí, va. Sí, tens raó. Ho lamento molt, senyor Martorell, però me tinc que anar. Digue-li al seu milionari que no l'ha pogut esperar. Vaig en compte. Ja li pot anar dient al seu invitat que jo també ho sento molt. I jo també! Jo també! Ara el bombonet. A mi espera! Ferran! Què? Ferran! Què? El teu anell! Fica't a treco! El meu ull! El meu patut ull! Molt graciós, senyoreta, molt graciós! Ai, papi! Martorell! Sap el que feien al meu quartell quan un home com vostè me feia el que li ha fet a la meva filla aquesta nit? Ho ignore, senyor. Es tallaven els ous! Els costestigles, senyor. Amb una que vaig a la feta, l'escolada! No sap com m'ha quedat gravat. Volen anar de genoll a suplicar-li a la meva filla el seu perdó per tot el que li ha fet aquesta nit. Seràs cabró! Miquel? Tú, por traidor, has vist la meva casa? Has vist el meu saló? Un saló únic, el saló més elegant de tot el barri, amb una cadira boca per avall, una altra cadira damunt d'una altra, com si fos un saló d'una botiga de merda del mercat ambulant, saps? I això no és el pitjor, veritat, Miquel, no és el pitjor! No és el pitjor. No. I no et passes dies per mi, jo creia que érem amics, però no eres més que una rata miserable! Miquel, per favor, trata de No vaig a comprendre res.
de tu perquè no tenies temps, perquè estava fent les teues escultures de merda, tot s'ha dit. I a més, no pagues aixina, normalment tots els mobles per impressionar, clar, a la senyoreta i al seu papaito. Que m'importa una merda lo que me contes, saps, Ferran? M'importa una merda. Ai, és que no pare d'estar ocupat i encima damunt ja tindré que assabentar de que te casaves en un saló ple de desconeguts. Els teus problemes. No te pases el cariño, se está tornando bocha y histérica. Exacto, a ver que no para en mi cas, Naya. I en quant a tu, carinyo meu, esteu fets l'un per a l'altre, tu i sa porca pija de merda. Aixina que estàs ahí, amagada en la foscor, clar. A ella li serà, Miquel. Si no li vaig a fer res, només vull que em tornes els meus mobles ara mateix. M'has sentit, Miquel? M'heu sentit? O em torneu els mobles ara mateix o cride a la policia. Però no digues bestieses, Miquel. El primer, una lampareta de nit d'opalina blanca i negra, amb un relleu estampat amb una esplendorosa garnala i... Està en la papelera de l'estat. ¿En la qué? No m'ho crec. Mira, segon, el sofà. Un sofà d'època insustituïble amb unes potes i tapisat tot en fina seda xinesa. Dins de l'estudi, també. Això és increïble! I tercer, dis-me que no, un charro de la dinastia Ming, datat fa 3 segles, blanc amb dibuixos de margarines i peonies. Està al costat de les begudes, en terra. Cabros, si m'ha robat les flors? Mira, Ferran, després tornaré per la lampareta, ja pel sofà. Però que sàpigues una cosa, s'ha acabat la nostra amistat. No tornarem a parlar-nos mai més. Ai, Ferran, vaig a tindre que trencar-te els dents. Te vaig a trencar els dents, això és? Sí, Miquel, tranquil·litza. No! Ull per ull, dent per dent. Per dir algú prou home en aquesta casa. Hòstia! Coronel, per favor, en nom de l'exèrcit, no faig de bèstia, que vostè és un ser humà i molt agradable, per cert. I, Miquel, en nom de la nostra amistat, per favor, no t'unisques a l'exèrcit, sempre ha sigut un home civilitzat. ¡Oh! ¡Agárralo, paseala, no! ¡Y déjamelo a mí! Naya! Ajuda! Maleïda siga! Ves en compte, bombonet. Aparta't per a que puga agafar-nos. Silenci, capità. Sabrem on està per la seva respiració. Excel·lent idea. Encén, com en el camp de batalla. ¡Eso, por favor! ¡Es el de la llum! Ferri, vine así, no volem fer-te mal, rateta, Ferri. Què fa vostè així? Encara m'arregla l'apagó? Hoy va a tener esa fosca tota la nit. No es preocupen, está todo controlado. No me falta una coseta. Discúlpeme, licenciado Martorell. ¿Esto no va a Gabriel? ¿Será que hay alguien? Hola, ¿hay alguien por acá? ¿Y ahora que no tengo presa? Ay, ya, licenciado Martorell, qué gusto conocerle. Vine hasta acá solo para ver una escultura. Que Dios me lo bendiga. Ojalá me lo bendiga. Ya, ¿me fue? ¿Me quedé solo? Señor Osvaldo Gabriel, Ferran està així. Vostè busca a Ferran, tots busquen a Ferran. I així està Ferran. Ai, sí. No nos falta Gabriel. Benvingut. Ah, licenciado Martorell, ¿mantasa dónde? ¿Dónde anda? Mira, cariño, anem a gritar-li que està sort. ¡Donos Osvaldo Gabriel! Mira, he tingut un apagó, però ja està tot solucionat. Estàvem esperant la seva visita. Sí, Querida Ferran. Sí. Jo soc Ferran Martorell, per a servir. Per a servir, cariño. Ah, licenciado Martorell, al fin, pues qué gusto conocerle. Me demoré un poco porque, pues nada, me perdí
buscando la casa, ¿sí? Pero ya tengo muchas ganas de esa escultura. Pero con esta vaina de pies en esta cloaca de Valencia no vamos a poder. No es preocupe, senyor Don Osvaldo. Mira, jo crec que l'art es pot sentir amb els 5 sentits. No podem fer ús de la vista, pero tenim el tacte, ¿sabes? Ah, ya, pues qué gran idea, licenciado Martorell. Me gusta esa filosofía de pensamiento. Ya, pues que volvemos solo. Hola. Vine, cariño, vine. Vine, cariño. Gracias. Ya, pues te has tirado un ratito. Palpe. ¿Dónde? Esta és la meva primera escultura. El seu nom és... Traïció! És traïció! Sí, cierto. Mira, pálpela. Inspiradora, ¿eh? Mira, resistente. Sí, cierto. Puedo sentirlo, vea, puedo sentir toda esa rabia. Sí. No, por aquí. Pero mire, s'ha trencat, ja saps, els nervis, les preses, que no m'agrada a mi. Todas sus obras transmiten tanto como esta vez. Ai, clar, carinyo, clar que transmitixen. És més, tinc moltes obres acabades, com ara, per exemple, mentira, hipocresia, egoisme, i altres que tinc per fer, com ara patir i dolor. Dios mío, es tan sentimental. Se nota que usted siente el arte con todito su ser, vea. Como quiere agarrar sus esculturas, es moldearlas con toda esa rabia que está diciendo. No us fa una idea de quina ràbia tinc per agafar les meves escultures. Sí, puedo sentirlo. Puedo sentir esa historia que quiere contar con su arte. Pues ya, no me diga más, pase. Con esa actitud y ese sentimiento por el arte que usted tiene, es un diamante bruto. No necesito saber nada más para querer comprar su arte y darla a conocer en todo el mundo. Però vostè què s'ha cregut, senyor Don Osvaldo Gabriel? Que pot vindre així a valorar d'aquesta manera les meues obres d'art? Ya pues, ¿cuál es la vaina ahora? Maldito marico, hijo de puta malparido. Ai, perdoni, carinyo, és veritat que està vostè sol. Ara, carinyo. Així està. Mire, t'ho vaig a dir que és vostè un poca vergonya, un inútil i un suyo, sap? Mire, abandoni aquesta casa i no torni mai més. No vull que torni a ficar els peus en el suelo de la meva casa. Ya, ¿usted sabe con quién está hablando, joven? Yo soy Don Osvaldo Gabriel Escobar Gaviria. He conocido escultor en todo el mundo. Ya no voy a tolerar ni a usted ni a nadie ese tipo de comportamiento. Ahora mismo recojo mis cosas y me voy para la casa porque ya mira. Pues ya, aquí andamos jugando, ¿ah? Mire, ya he tenido suficiente. Ya. No, que no, dice que le explique, por favor. Y ya dígame de dónde sacar. ¿De dónde es esta maldita casa de loco? Està bé. La Isida, la porta està cap a la seva esquerra, senyor. Ya. Ya s'ha acabat els problemes. Igual que això va en les grans escritures, així vos done en major llarg de la creació. Faig-la tu. Fas-la tu? Os agraïm a mi perquè he sigut Déu per un segon. Escolteu-me tots, senyors. El senyor va dir, faig la llum. I la llum es va fer. De sobte, immediatament, instantàniament, inextingiblement, inconscientement i, sobretot, eternament, la llum. Don Osvaldo Gabriel Escobar Gaviria. Cristian Triguero Balón. Juan Miguel Contreras Magaña, Sandalio. María Dolores Contreras Magaña, Naya. Com a Miquel Marín, Ernesto Ruiz.
com a coronel Calabuig, Andrés Martínez. Senyoreta Gisbert Laura Rodríguez. Com a Carol Calabuig, Sandra Fa. Com a Ferran Martorell, Vicent Milà.